és que molt bonic, molt acollidor, vull dir, la forma aquesta de cova fa que el concert se sentia més caliu, no? Més molt íntim. acollidor, sí. Des del punt de vista de la sonoritat està molt bé, perquè abans fent la prova de so ens ha semblat potser a priori una mica sec, però després hem anat entrant en calor i sonava molt bé. També estàs molt a prop del públic i també notes, vull dir, està molt bé tenir aquest espai reduït. Sí, la veritat és que ens ha agradat molt, bueno, a mi personalment. Sí, no, i tant. Is this a real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy because I'm physical, little high. Doncs la veritat és que molt positiu, sobretot, bueno, mentre anàvem cantant ja anàvem sentint reaccions de la gent i Un comentari, sí, molt les bé. primeres files, molt bé. també, S'agraeix sobretot. molt de sentir comentaris. Sí. S'agraït, sí. I a l'acabar el concert també, doncs ens han vingut a felicitar i Tothom, sí. Els ha agradat I que si molt. teníem un CD i que ens volien escoltar a casa. Ah, sí? I, bueno, Això no m'ho han dit. A mi m'ho dit la senyora. Que s'ho han passat molt bé i que els hem fet passar molt bona estona. S'agraeix. també suposo que com que coneixien les cançons la majoria del públic i llavors això també fa gràcia, no? Entren més a lo que és el concert. Si el negro no se duerme, viene el diablo blanco y ¡zas! Te come la patita chica, a pura chica. Bohemian Rhapsody. Sí, jo afegiria també New York. M'agrada molt. A mi el cantar he disfrutat molt. Sonava molt bé aquí. I tu, Laura? Jo també el cantaré, potser. Home, jo crec que aquí Queen, no? Queen, Marca molt. sí, el Freddie nostre Mercury. concert. Queen, Freddie Mercury, sí. Aquest estil ens agrada molt, per això hem fet Dóna aquesta molta versió. força. Un pelet difícil i complicat, però bueno. Un repte. Però és molt resultant, Sí. és molt, sí. Sí. A l'Auditori de Lleida, que encara no hi hem actuat. Toma, clar que sí. Següent objectiu. Amb una església així romànica, també. Jo crec que estaria bé. A la Seu Vella, també. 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 Seria molt xulo. Jo em quedaria amb un moment, quan érem molt petita, potser us en recordeu algunes de vosaltres, potser vaig coincidir amb tu, Marta, quan vam cantar el Carmina Burana a la Seu Vella, jo tenia 13 anys, em sembla, i la vaig cantar amb el cor d'adults i amb tota una orquestra que venia d'Alemanya i va ser un momentazo força espectacular, me'n recordo molt. Sí. Jo em quedo amb el moment general, abans de sortir a cantar, que tens aquella por de dir on m'he ficat, per què? Què faig jo aquí? Sí. I un cop acabes... Jo també ho he pensat, això, m'estic complicada aquí. Val tant la pena, ara ho entenc, no? I cada vegada em passa el mateix, què faig aquí davant? I després a l'acabar, sí, ara ho Sí, entenc. això és veritat. I a l'acabat te queda com un descans, que bé, que ja està. Jo la primera audició com a solista que vam fer, perquè sempre hem estat amb un cor, sempre cantava corals i tal, i quan vam començar a fer cant, vaig començar a fer cant, i la primera vegada a l'auditori, a la sala petita, tu allà sola, amb la pianista, la gent, i havies de cantar. I uau. Però bueno, bien, però... Imagina't, uau. Jo, quan estava a Barcelona, que cantava amb l'Albada, vam cantar a Santa Maria del Mar. I va ser un concert molt bonic, a més la sonoritat acompanya molt, el públic també molt bé. Sí, jo aquell moment el recordo. Jo la botella d'aigua Jo sempre també, l'aigua, si no puc sortir sense aigua. Sí, jo també. Ostres, doncs ara em pilles, crec que no en tinc cap així destacable. Abans dels concerts, els gestos de fer així, com, vinga, va, fora, saps? No Potser poder estar tocar-me el quiet. cabell, així. Sí, Sí, coses així. sí, algun tic corporal. Culé! Culé! Jo soc merengue.
Lo que hay. Sí, sí. Però bueno, no hi ha cap problema. No, no, hi ha d'haver T'estimes tot, molt, aquest també. món. Sí, T'estimes sí, igual, sí, Laura, sí, tranquil·la. sí, No li fem bullying, no. No, això mai. Braves. Jo braves. Jo Coral. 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 Coral, home, que hem de dir. Música Clar. coral. Heavy metal un minut i prou. En algun moment determinat, puntos. Jo Muntanya. platja. Muntanya. Jo diré platja, però la muntanya també m'encanta. També m'agrada molt la Vull muntanya. dir, és difícil. No se vale, s'ha de triar. Sí, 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 platja. Poder continuar fent Jo crec actuacions, que no? hem pensat el mateix, I no? continuar Sí, igual. i millorar i... Anar millorant com a grup, anar creixent, Creixent. anar ampliant repertori i que la gent ens conegui i poder fer molts més concerts, que és el que ens agrada. Sí, provar diferents espais també, no? Perquè Exacte. canvia molt de fer-ho d'un lloc a un altre i això també... Ara estem començant, tenir una trajectòria, no?, d'aquí uns anys. Això seria el principal. Doncs res, si ens voleu escoltar o seguir al nostre Facebook, encantades, ens podeu seguir allà i allà anirem penjant més cosetes. Esperem que qui hagi vingut a Fondarella, que repeteixi l'any que ve, que és un cicle de concerts molt xulo. I bé, nosaltres encantades d'haver estat aquí i esperem trobar-vos a més concerts nostres. No,